Hola, bona tarda. Soc la mare d'un nen de 3 anys que va a una escola del Montseny i estic profundament indignada amb un taller que es va fer la setmana passada, promocionat des de la FAC, que és l'Associació de Famílies d'Alumnes de Catalunya. El taller ens va arribar al grup de pares d'infantil de 3 a 5 anys pel grup de pares de WhatsApp, promocionat per l'AFA de l'escola. El taller es deia "Al meu fill li agrada vestir-se de nena". El curs el descrivien amb 3 punts. Primer punt, reflexionar sobre com acompanyar els nostres fills durant l'etapa infantil en el procés de definir la seva identitat de gènere. Segon, acompanyar els infants a teixir relacions basades en igualtat lliures d'estereotips sexistes. Si busquem què vol dir identitat de gènere, està aguantada amb estereotips sexistes. O sigui que la primera frase i la segona ja es contradiuen. I el tercer punt, literal, de com descrivien el taller, era aprendre sobre masculinitats igualitàries allunyades de rols tradicionals. Al taller, quan vam començar, érem 33 famílies, d'etapes d'infantil, de 3 a 5 anys. Conforme anava passant el taller, es van anar disminuint les famílies. Al final, eren 24 famílies connectades. Ens van remarcar que aquest taller anava dedicat a famílies amb infants de sexe masculí. O sigui, ja aquí a mi em donava moltes dubtes si això podia ajudar a educar en l'igualtat quan ja estaven fent uns tallers diferenciats per sexe. Perquè va dir que la casuística dels nens que es vestien de nena no era la mateixa casuística que les nenes que es volien vestir de nen. Quan va començar el taller, el primer que ens van presentar va ser un ninot, un ninot dividit en 3 parts. La primera part era el cervell, la segona part era el cor i la tercera part era els genitals. Com ens ho va explicar el tallerista, en el cor trobàvem l'orientació sexual. L'orientació sexual, aquest senyor ens va dir que hi havia 3 tipus d'orientació sexual. Homosexual, heterosexual i entremig hi havia una diversitat infinita, literal, d'orientacions sexuals. Després hi havia l'altra part, que eren els genitals. Els genitals ens van dir que hi havia de 3 tipus. D'home, penis, de dona, vulva, i un tercer genital que era intersex. Intersex, que era una mescla dels dos. Jo tenia entès que la intersexualitat era un problema de cromosomes genètic que es donava de tant en un entre no sé quants mil, però segons aquest senyor era un tercer sexe. I que els genitals no definien el sexe de les nostres criatures. O sigui, un sexe que vam veure a l'ecografia 12, segons aquest senyor, el que definiria el sexe de les nostres criatures està en el cervell, que era la tercera part del ninot, que era la identitat de gènere. La identitat de gènere, segons aquest senyor, ens va dir que eren els gustos, els colors que li agradaven a l'infant, la vestimenta que li agradava, el cabell com li agradava, les joguines amb les que jugava el nen, les preferències. I tot això estava instaurat en el cervell i va dir que això en els infants es manifestava a partir dels 2 anys i que aquest curs anava a detectar la identitat de gènere del nostre fill. Ens va explicar també que en l'etapa infantil el gènere es desenvolupa a la família, i les expectatives que la família posaran en aquests nens. Una altra frase del taller va ser dient que no es naixia home, s'arribava a ser-ho. Això ens ho va desenvolupar i ens va dir que els nostres fills no és que haguessin nascut mascles, no, que els genitals no definien el sexe del nostre fill, sinó que el sexe del nostre fill el definiríem a partir d'aquesta identitat de gènere que es trobava al cervell. I la identitat de gènere eren tots aquests estereotips del que estàvem parlant. Realment existeix la identitat de gènere? El gènere pot ser una identitat que resideix al cervell? Qui ho avala? Quin estudi ho avala? Durant la primera part del taller, les paraules claus que van anar apareixent tota l'estona eren identitat de gènere, identitat sexual, sexe assignat al néixer, afeminat, pluma, gay, homosexual, col·lectiu LGTB, acceptació, violències, no normatiu, binarisme impost. Semblava com si fos una xerrada orientada a detectar si teníem algun fill homosexual.
val? O un fill gay, com si això fos un problema, com si això requerís un taller i com si això tingués cura o com si això s'hagués de tractar. Llavors, a mi això ja em semblava que era una homofòbia brutal, brutal i total. I si en el cas de que el nostre fill fos gay, què ens importa? Quina informació necessitem? No, és que m'indigno. Quina rellevància té que el nostre fill sigui gay? Perquè li va ficar molt èmfasis. Per què s'ha d'intervenir un nen que pugui ser homosexual? Per què l'hem de portar a algun lloc? Això no és homofòbia? Llavors, el que sí vull remarcar que aquestes paraules que he nombrat, la paraula trans no va aparèixer en cap moment, encara que jo la veia per tot arreu, per les imatges que ens va posar, per tanta èmfasis en la identitat de gènere, del sexe, els genitals no defineixen el sexe, tot això jo sé que és llenguatge transactivista. La paraula trans no va aparèixer en tot el taller. Però, màgicament, les solucions que aquest senyor donava pel taller, així com a mode de resum del taller, era que si teníem dubtes de la identitat de gènere del nostre fill, o veiem que es vestia de nena o que li agradaven estereotips associats a les nenes, el que s'havia de fer com a famílies era contactar associacions LGTB, Crisailis, una associació transactivista, i per tercer, que ens tindríem que anar al Servei Català de la Salut que orienta persones trans, anomenat Trànsit. Trànsit és un... Bueno, això amb infants de 3 o 5 anys, si és que detectàvem que la seva identitat, que els seus gustos, preferències, no coordinaven amb el sexe que havia nascut. Això és el resum del taller. Llavors, jo vaig posar en el xat que era una barbaritat el contingut que estava dient aquest senyor, que no hi havia res amb aval científic, que hi havia països que havien tingut aquest tipus d'ideologies en els governs amb legislacions que estaven fent marxa enrere. Quan jo vaig posar aquest text en el xat de preguntes dels pares, el tallerista el va llegir en veu alta. El va llegir, cada vegada l'anava llegint més ràpid i quan l'acaba de llegir diu que la informació que jo estava portant era un altre meló que s'havia d'obrir, que no hi havia temps, i va tancar el taller en sec, quan quedaven 25 minuts del taller, perquè no va voler obrir debat amb el que jo li estava dient d'altres països que estaven fent marxa enrere. Vaig dir que els pares també que agafessin segones opinions abans de destrossar la vida dels seus fills, fent-los creure's les idees tan estranyes com que el seu cos estava malament. Després, quin era l'objectiu final d'aquest taller? Quin era l'objectiu final? Confondre famílies? És lícit confondre famílies amb nens de 3 o 5 anys que estan en etapa infantil del pensament màgic, del joc simbòlic? Són nens que creuen en els Reis Mags, creuen el que els pares els hi diguin. No sé, a mi el que més m'indigna és que aquest curs ve des de la FAC, que és una organització pública, que ve des de les institucions, ve subvencionat per la Generalitat. I això ens ho estan posant a l'escola pública. I això és una barbaritat. Bueno, espero que el meu testimoni serveixi d'alguna cosa i moltes gràcies.